Hola, jo sóc Àngela Ballester i sóc diputada en el Congrés. Hem fet en el Congrés, en esta també curta legislatura, moltes coses. A mi m'agradaria destacar el nostre treball en matèria internacional, ja que jo estic en les comissions de cooperació i d'exteriors. Un dels nostres objectius és que tant el nostre país com la comunitat internacional complisquen, per exemple, la Declaració Internacional dels Drets Humans. I ahí tenim un tema fonamental, que és el tema dels refugiats. Europa no pot tancar les portes a les persones que fugen de la guerra. Europa no pot tancar les portes al que són els seus valors constitutius, que són la solidaritat, que són la igualtat, que són els drets humans i que són també la democràcia. En aquest sentit, un dels temes que està també en agenda i sobre el que jo he treballat molt és el tema de Palestina. Ja està bé que no es complisquen tampoc els drets humans del poble palestí. I també en l'àmbit internacional, una de les propostes que jo he defensat en el ple ha sigut la nostra oposició a l'acord de lliure comerç entre Europa i Canadà, el CETA. El CETA no és només una qüestió exterior, no és una qüestió internacional, és una qüestió que ens afecta molt i ens afecta molt com a valencians i valencianes, de quina forma quedem desprotegits la nostra sobirania alimentària, de quina forma queden desprotegits els nostres productors. Això és un tema que per desgràcia no hem tret endavant perquè no tenim el recolzament de les altres forces polítiques, però que jo crec que és un dels nostres objectius de cara a l'any 2017.